Tot això va començar al poble i ho acabarà el poble. Hem estat enganyats i traïts per tots. Puigdemont ha denunciat avui l'actuació violenta de l'Estat per... Perquè una traïció tan forta com el procés triomfi, no hi ha d'haver una sola persona digna i amb veu als mitjans que la denunciï. A l'exterior és vergonyosa que la perseguirà per sempre. Vam trencar-nos la cara contra una pregunta trampa que impedia el que havia de ser un referèndum d'independència. Després vam fer una primera vaga de fam dient que a Escòcia els havien robat el referèndum i que els nostres líders no farien la independència. I jo vaig ser segrestat i torturat i posat a les portes de la mort per explicar que els traïdors no farien la independència. I ni una sola persona de les que té l'obligació moral de fer-ho a Catalunya se'n va fer ressò. I ens en vam sortir. I vam començar per fer un programa que es diu Radio Adrian, que hi ha persones que ens diuen que ha canviat la seva manera de veure el món, explicant coses que altres han trigat anys a descobrir. Els primers que vam dir que el 17 d'agost està fet per Espanya. Pels espanyols d'Espanya i pels espanyols de Catalunya. I vam fer una segona vaga de fam. Vam fer el documental La mentida, que malgrat estar censurat han vist més de 400.000 persones. I vam fer un llibre que es diu Traïció a la independència, on recollint l'esperit de Xirinacs hem posat nom i cognoms a molts d'aquests traïdors. I vam fer un manifest que buscava la unitat de tots els independentistes. Plantegem donar una volta més en aquest manifest per fer que el compromís sigui personal, d'anar a una llista i que també estiguin compromesos a fer la independència interlocutors a nivell internacional que han validat no només aquest equip, sinó que han validat el que volem fer. No hi ha projecte més gran a la meva vida que col·laborar a fer la independència de Catalunya. Estem guanyant, guanyarem. Visca Catalunya de nou lliure.